La no contingència de l'autoestima consisteix a sentir-se digne d'amor independentment de l'èxit, l'aparença i les comparacions amb els altres. Per sentir-se digne d'amor és important haver rebut amor durant la infància, però sempre poden millorar, ja que la persona és un procés que existeix i no un objecte. Per tant, podem canviar els patrons de comportament i de pensament mitjançant expressar-nos amor propi. El budisme parla de la bondat bàsica. Tots els éssers conscients desitgen la felicitat i per tant el bé. Per això mereixen respecte i amor. Expressar amor només pel fet de ser tu, al marge dels èxits o dels fracassos, de les habilitats, de la bellesa, de la joventut, de la salut, etc. Actuar sense jutjar-se. Meditar, cercar ajuda psicològica, pensar en les accions i en els altres i no en l'autoestima.